el Biblioconfit d'adults d'aquesta setmana presentam el llibre El salt de la vella dona, una llegenda ben actual. És una compilació de textos de diferents autors i autores mallorquines que fan una revisió de la llegenda mallorquina El salt de la vella dona. La idea d'aquest llibre va sorgir de l'escultora Francisca Llabrés. Ella va fer l'escultura que surt a la portada del llibre i diu al seu respecte: va esculpir una dona com sempre havia pensat que devia haver quedat aquella infeliç dona estimbada entre les roques del fons del precipici. I continua: no la vaig esculpir com ens conta la llegenda, sinó com una dona vexada per la desraó, desventurada, amb el seu vestit trencat i mostrant les seves ferides. És una escultura que ha esdevingut un símbol en la lluita contra la violència de gènere. I ara vos llegiré un fragment del llibre. D'entre tots els textos he seleccionat el de Maria del Mar Bonet. És un romanç escrit per Gabriel Jané Manila que Maria del Mar Bonet va crear a petició dels antics blavets de Lluc. La música és a càrrec de l'Altaro Rosas i en la descripció d'aquest vídeo us deixarem un enllaç a la cançó cantada per la Maria del Mar Bonet. A continuació us llegirem el romanç escrit per Gabriel Jané Manila. El salt de la vella dona. Què se n'ha fet de l'amor tan prest s'apaga? El marit està gelós, la dama calla. Parteixen cap a Lluc. És mitja tarda. Ell només cerca venjar-se, no diu paraula. Un niu de serpents que fiblen com una daga. Ai, ai, que dins les muntanyes cau l'hora baixa. Ella d'un vestit de seda, blava i brodada, dins la mà un ramell de flors, flors de guirnalda. Arriben a un lloc estret, el camí es tanca. Les mortreres de la nit un plaent exhalen. Ai, ai, que la nit és negra, baixa, ondulada. Mireu que es font de la vall, mai no s'acaba. El penyal tallat a plom, roca cegada. Marit, doneu-me la mà que la font d'aire em fa tremolar la pell de l'ànima. Ai, que dins del barranc remuga l'aigua. La llençà dins el fondal d'una estirada. Pel penya-segat rebota la vella dama. La fosca se l'ha engolida, les roques callen, ni un rastre del crim no en queda per recordar-nos. Ai, ai, que això succeïa abans de l'alba. I diuen que un esbart d'àngels, grassons, de nacre, es van despenyar dels nívols per emparar-la. Alcen al vol les campanes tan plenes d'ales. Cantaven missa primera, àngels i frares. Ai, ai, que són les campanes que m'omplen d'ales. Bé cerca el marit fugir, talment un lladre. El camí volta i revolta per la muntanya. Quan posà el peu dins l'església de matinada, va conèixer entre les ombres aquella cara. Ai, ai, que entre les alzines trencava l'alba. Ai, que la vella dona no és morta encara. Bé que l'ha vist el marit agenollada. Per dins les clarors primeres, just a trenc d'alba, la va sorprendre que feia l'ullet als àngels. Ai, ai, que la vella dona no és morta encara. Escrit de Maria del Mar Bonet, que figura dins la carpeta de l'LP Anells d'Aigo, amb la cançó El salt de la vella dona, Ariola, 1985. Esperam que vos hagi agradat.